Hola a tothom. Bueno, us faré 5 cèntims del que és l'apartament on estem visquent la Mercedes i jo aquí a Tel Aviv, a Israel. I bueno, vinga, comencem. Aquí tenim el menjador, que també hi ha la cuina, el sofà on he dormit avui, aquí l'ordinador. Aquí tenim una tele amb satèl·lit, aquí part de les meves coses. Passant a l'habitació. Aquesta és l'habitació. És un entresòl, no entra gaire la llum del dia, però bueno, no està malament. La nostra nevera, una mica la cuina i el servei. Aquest és el nostre apartament aquí a Tel Aviv. Bueno, us he de treballar perquè disfruteu de les meves aventures del viatge. Un petó a tothom. Adéu, guapos.